Soc el Francesc i ara, amb el vostre permís, repassarem un excel·lent treball de la Mari. Els portals que tots fem, segona part. El cos humà és la teva pròpia manifestació i està destinat a proporcionar-te una experiència limitada dins del regne que tots anomenem el món físic. Però el cos humà només pot proporcionar un rang limitat de percepció, cosa que els seus 5 sentits puguin percebre, i això porta a una forma purament materialista d'interpretar l'existència. I el millor exemple d'això és la ciència oficial establerta a la Terra. Però concloure que tot allò que els humans poden percebre i comprendre amb la seva limitada ciència, derivada dels seus encara més limitats 5 sentits, realment és tot el que existeix, és un terrible error. La ciència taixetiana, així com la ciència de gairebé totes les races avançades de la Federació, o no, pot detectar formes extremadament subtils d'energia utilitzant sensors molt avançats de la família dels interferòmetres. Els taixetians poden mapejar i llegir els harmònics d'una freqüència de gairebé qualsevol lloc a nivell molecular i són capaços de detectar els canvis més subtils d'energia i freqüència. La tecnologia taixetiana pot detectar i llegir el que anomenem activitat paranormal. Els humans i la seva tecnologia simplement no poden veure ni detectar el que passa a altres nivells subtils de l'existència. No pot veure tot l'extens i complicat món ple d'entitats, animals i persones que està entrellaçat dins del que s'anomena el món material, però nosaltres sí que podem. En primer lloc, podem percebre les coses mentalment, ja que els nostres sentits van més enllà dels 5 que els humans comptabilitzen. Però aquí per ara només parlaré del que les races estel·lars poden detectar amb alta tecnologia. Aquesta informació es recull de moltes maneres i un dels mètodes més habituals és l'ús de drons esfèrics. L'anomenat món espiritual no està en una densitat per sobre ni per sota del món material. Està ocupant el mateix espai, entrellaçat dins de la mateixa tela, per dir-ho així. Encara queda aclarir que de mitjana sí que es troba per sota de l'anomenat món material en quant a freqüència vibratòria existencial. Tot el que existeix és vibració i freqüència. Quan una o altra són molt diferents no poden interferir-se entre si, però quan succeeix que coincideixen un o diversos elements en comú, llavors sí que es pot produir alguna interferència en el grup exacte de coincidència entre ambdues parts. Quan la freqüència d'algú o alguna cosa en una banda coincideix amb alguna cosa o algú o l'altra, es converteixen en una mena de pont entre tots dos regnes existint en tots dos alhora.
perquè no hi ha barrera entre els mons. Tot el que defineix un o altre és el rang del que pot ser decidit per algú sentint i amb consciència. Per exemple, si tothom fos daltònic i la seva ciència no podria detectar els colors, aleshores serien alguna cosa paranormal, no acceptat socialment i un mite. Els instruments tecnològics terrestres poden percebre coses que són invisibles per als 5 sentits de l'ésser humà. Per exemple, infrarrojos, ultraviolats, infrasons, etc. Però només amplien una mica més la percepció humana i no prou per detectar formes d'energia més subtils però reals. Per exemple, fins ara els humans no es poden posar d'acord amb la seva ciència sobre què és la gravetat, perquè està fora de la seva comprensió i bàsicament ho tenen tot al revés. Així que la gent a la Terra i en altres planetes, també per descomptat, coexisteixen amb tot un zoològic d'entitats i animals astrals de tota mena i forma envoltant-los tot el temps. Normalment no ens interferim els uns amb els altres, llevat que les nostres freqüències coincideixin. Els éssers sensibles poden controlar la seva freqüència de vibració cuidant els seus pensaments i emocions. Recorda què és el que penses. Aquestes entitats i tots els habitants dels regnes que són invisibles a la percepció humana i al món material comparteixen el mateix espai, però no necessàriament al mateix temps, ja que aquest tendeix a moure's de manera diferent en tractar-se d'una percepció, i també hi poden coincidir en dues parts, encara que normalment no. Així, quan una persona té una freqüència vibratòria baixa, mantenint pensaments d'ira i por, entre altres, és bàsicament com llançar els daus a la sort, perquè si la freqüència resultant coincideix amb alguna cosa a l'altre costat, qualsevol forma d'interacció pot passar de lleu a fort. Aquesta és la raó per la qual certs individus duen a terme horribles rituals i sacrificis per tal de baixar la freqüència del lloc i també la seva freqüència prou com per convertir-se en una coincidència amb les entitats astrals inferiors amb què volen contactar. A vegades fins i tot per arribar a acords, no en el millor interès de la població en general, és clar. I cada procediment o ritual està dissenyat per causar una freqüència específica que els sacerdots coneixen que coincideix amb l'entitat o entitats que desitgen contactar. De la mateixa manera, si una persona manté una alta freqüència i vibració i és prou consistent a mantenir-la, convertint-se en part de la pròpia personalitat, també poden acabar coincidint amb un altre tipus d'entitats d'una natura molt més amable i d'una natura molt més amorosa. Aquesta és la teoria base de la canalització d'éssers als anomenats regnes superiors d'existència o de les anomenades densitats altes, entre cometes. Com he dit abans, et converteixes en la mitjana de la freqüència de les dades, de la informació que consumeixes i de les persones i éssers amb què interactues habitualment. El que està al costat espiritual
és una varietat molt gran del que podríem anomenar animals i persones, alguns dels quals tenen equivalents al costat material, però per molt, en la majoria dels casos, no tenen un equivalent. El que significa que són criatures que només existeixen a l'anomenat costat astral. El cos d'una persona al costat material és el resultat d'una autointerpretació i manifestació de les pròpies idees preconcebudes sobre el que la defineix com a individu. El cos és un reflex dels pensaments i dels aferraments a les idees d'aquesta ànima. Quan algú mor de forma violenta, la consciència d'aquesta ànima de vegades no té l'oportunitat d'adaptar-se a la idea que el seu temps a la fiscalitat s'ha acabat. El seu temps a la fisicalitat s'ha acabat. Això pot passar per moltes raons. De la mateixa manera que un cos físic és la manifestació de les idees d'un àtma, també és una forma de manifestació astral feble i que molts poden anomenar fantasma. És un ressò d'algú que mai va ser material. Poden tenir algun nivell de consciència o no. Pot ser només un record general per a aquest ésser en un o altre nivell atrapat en un bucle temporal. Ningú es perd sense saber com tornar a la font original després de la mort. Però poden triar romandre en aquesta forma de cos energètic menor per moltes raons. Es diu que la principal és la por de ser castigada per les coses dolentes que hi hagin pogut haver fet en vida. Llavors, novament el que està causant que aquesta ànima no torni a la font original és el seu propi conjunt d'idees i d'aferraments. Certs llocs poden mantenir una vibració dins de les parets utilitzant la roca com un disc dur de vidre de quars. Però la raó principal per la qual un lloc manté una baixa vibració constant, com en el cas de les cases embruixades, és perquè està habitat per éssers i persones astrals que estan afectant el lloc amb els seus propis pensaments, interessos i idees. La majoria dels éssers astrals que estan a l'altra banda i que són exclusius d'aquest regne són simplement animals mancant una paraula millor i reaccionaran com a tals. Només busquen satisfer les seves necessitats més bàsiques, com la necessitat d'alimentar-se. Per tant, observant-los objectivament, no són ni bons ni dolents. Simplement hi són fent el que fan i busquen el que necessiten i moltes vegades això pot ser contrari a les nostres pròpies necessitats i interessos. El problema pot sorgir quan un subjecte al costat material es fa compatible vibracionalment amb una o més d'aquestes entitats del tipus animal o no, perquè encara que normalment un costat no pot veure l'altre, quan sí que es produeix una coincidència, aleshores poden afectar-se mútuament i és aleshores quan algú del món material serà parasitat per aquest tipus d'entitats. I aquest parasitisme pot incloure fins i tot persones que un cop van tenir un cos, perquè s'uneixen o enganxen a les persones vives que els poden brindar algun tipus o nivell de satisfacció al que estaven desitjant o gaudint quan estaven vius. Com passa amb els vicis, per exemple, un borratxo viu amb una entitat unida a ell que quan era viu també era un borratxo.
Aquesta és també la causa principal de l'esquizofrènia, una causa que la ciència humana és molt lluny de comprendre i encara més lluny d'acceptar. Mary Squarrow. Gràcies, Mary. Bé, primer he d'aclarir que quan la Mary parla de regnes, regne material, regne astral, etc., no es refereix pas a castells i reis i aquestes coses. En aquest cas, es refereix al món material o al món astral. Però parlar de tipus de mons és una mica confús, almenys per a un taixetià. Per això, ella prefereix usar regnes com una forma de definir aquests estats, no com a regnes amb reis i princeses. Vull deixar molt clar que físic i astral estan integrats, de manera que el que és físic és un reflex del que és astral, i tots dos estan connectats a la font original. Per acabar, he fet una mirada al lloc que habitem i veig molta brutícia, molta contaminació, fins i tot en l'alimentació, per a la qual cosa alliberar-nos de paràsits és pràcticament impossible. Però justament per això recomano contacte amb la natura sempre que sigui possible. Prendre el sol, fer exercici, i és molt bo fer esports com a ciclisme, per exemple, i que ens toqui una mica el vent, no? Que ens toqui l'aire. Bé, gràcies a tots per participar, pels likes i comentaris, per compartir el vídeo, gràcies als moderadors i les persones que arriben noves. Recomano veure tots els vídeos anteriors. Sempre al meu cor. Gràcies.